Hola, em dic Joan i vinc a recomanar un llibre. El llibre es diu Dragon Ball GT. El seu autor es diu Akira Toriyama. El llibre és un manga o còmic, com ho voleu dir. El llibre és de Tòquio i va que cada capítol és una missió diferent. La missió que m'ha agradat més ha sigut la primera, que va que les boles de drac desperten una energia positiva i les set boles de drac treuen una energia positiva i es converten en dragons. I la primera bola que han derrotat ha estat contra un dragó verd. I ja està tot. Gràcies per escoltar-me.